Presentem Magdalena Beetle, de Pes Castellano i Caló, dins de la col·lecció Anem de Festa, publicada per Tàndem, un llibre adreçat als més menuts per a que coneguen les nostres tradicions, les nostres festes i el nostre patrimoni immaterial. Pep, un plaer. Moltes gràcies. Magdalena Beetle, què conta Beetle, la història? Les festes de la Magdalena, rotllo i canya. Sí, són les festes de la Magdalena i porta el títol Magdalena Beetle, perquè, com saps, és l'acte amb el que s'acaben les festes. Jo, quan era menut, no sabia què significava Beetle, no ho sabia, però tots diem Beetle, Beetle, i per a mi era una paraula màgica. Com que no sabia el significat, pensava que Beetle significava que era un desig molt fort de demanar que tornaren les festes de seguida. Mm. I això és el que he reflectit ahir. Però el que volies és tornar al pregó. Clar, veïns i veïns. Tornem. L'alcalde de la ciutat i terme de Castelló té avui la satisfacció de fer saber el veïnat. Ja saps que és de Bernat Hortola, sempre es fa el mateix. Sí, sí, això és el que volia. I ahir has posat uns personatges. Posat uns personatges. És una xiqueta que li diuen Maria, que no viu a Castelló, no és de Castelló, però té la sort, jo dic la sort perquè sóc d'allí, té la sort de vindre a viure a Castelló, i ve just en les vespres de les festes de la Magdalena. I gràcies a una veïneta que li diuen Marta, que és madrina d'una gaieta, coneix les festes molt de prop. I això la fa sentir castellonera de soca, ja per sempre. I van al pregó, van a tot. A les canyes... A tot el que es pot anar, van al pregó. Porten rua també, no? També. Rua de truita de faves. Que és I, parle, i paren a Sant Roc. I paren a Sant Roc, efectivament. A més, en Sant Roc es passa una cosa, això ho sap poca gent. L'ermita de Sant Roc es va restaurar, farà ara una vintena d'anys, perquè el temps passa molt ràpidament, i en restaurar-la, les manisetes que hi havia al terra les van arreglar. I una, en pegar-li la volta, se'n van adonar que, saps que les manises abans les secaven al sol, i en secar-la al sol, aquella li havia passat un gos per damunt i havia deixat l'empremta al gos. I en restaurar-la van deixar la manisa amb l'empremta de gos allí, perquè, com saps, l'ermita està dedicada a Sant Roc, que sempre porta un gos de companyia. Sempre. I aleshores diuen ara que això és la petjada del gos de Sant Roc i que si t'apropes a ella i demanes un desig, el desig es complix. I este llibre juga un poc amb el desig. Arriba a la Magdalena i després baixen i tenen les gallates. Fan la tornada i després hi ha la processó de les gallates, en fi, tota la festa de tota la setmana. Però el que veus que no ixen són les xiquetes del meneo. Les xiquetes del meneo no ixen, no, no ixen. Ja saps que les xiquetes del meneo eren unes xiquetes que ixen vestietes de blanc per a fer força i empertar les gallates, però així no ixen. En realitat, les xiquetes del meneo són les dos protagonistes del conte, Maria i Marta, que porten molt de meneo amunt i avall en les festes, sí, i s'ho passen molt bé. Com ha sigut el treball en Calo, de passar aquestes paraules que tu has escrit a les imatges? M'ha agradat molt perquè... Contar les festes de Castelló. M'ha agradat molt perquè, tot i que és un il·lustrador que no és de Castelló, ni té, que jo sàpiga, una vinculació amb Castelló, ha donat en el clau, ha encertat en tot. Sobretot ho ha encertat en una cosa que per a mi en el conte té valor. Quan vaig voler fer el conte li vaig preguntar a la meva filla, que ara és gran, però ha viscut molt les festes de la Magdalena, i li vaig preguntar, Alba, per a tu què és el que més te cridava l'atenció de les festes? I em va respondre una cosa que em va deixar parar, diu, a mi el que més m'agradava de les festes era ficar-me la falda de castellonera i pegar voltes i fer-la volar. I després me vaig fixar jo aquest any i vaig veure que les xiquetes, efectivament, perdó, el que més els agradava era pegar-li voltes a les faltes i fer-les volar. Rotllo i canya, pegar-la volta. Aleshores, un poc el que fan les protagonistes és estrenar faltes i pegar-li voltes i passar-ho molt bé. I Magdalena Beetle. Magdalena Beetle al final, que és un acte de plors i de sentiment, perquè és com així a València, quan es cremen les falles, que és un sentiment que al mateix temps combina les dues coses, no? La tristesa i la pena de que s'estan acabant les festes i l'alegria d'haver viscut una etapa molt important en la teua vida. I les dues xiquetes tornaran a l'any següent. I què, se faran de gallata o seran de penya? Seran de gallata perquè Maria és gallatera. És gallatera. Hasta la mèdula. Sí. Molt bé. Pep Castellano, ha estat un plaer vindre a presentar la Fira del Llibre, Magdalena Beetle, portar les nostres tradicions, les nostres festes i explicar-les als més menuts. Llarga vida aquesta col·lecció i Magdalena Beetle. Llarga vida, Magdalena Beetle. Visca les falles.